L'any 1998 a Catalunya es va implantar l'obligació d'identificar mitjançant un microxip homologat a tots els gossos i gats. Fins fa poc, les dades dels animals i dels i les seves responsables eren en una base de dades privada propietat del Consell del Col·legi de Veterinaris de Catalunya, coneguda com AIAC. Actualment, la Generalitat de Catalunya ja disposa del seu propi registre, l'ANICOM, que és obligatori per llei, gratuït i públic. Parlem amb l'Alba Jornet, tècnica d'animals i secretària de la CIPAC. Per què es va implantar la identificació? Es va implantar la identificació dels animals per poder reconèixer uns propietaris legals, no? Abans es feia amb ressenyes, que clar, no identificaves l'animal, però era bastant complicat. Es necessitava un tipus d'identificació que fos una manera que totalment indeleble, no? Que no marxés en la vida i que aquell animal sempre portés la mateixa identificació. Que per això es va, al final, amb el microxip és el que es va aconseguir, no? Que pogués ser una identificació totalment real per cada individu. És el mateix la identificació que el cens? No. La identificació és tenir un animal amb un microxip, en aquest cas parlem de gats, gossos i fures, que són els animals de companyia a Catalunya. Llavors, identificar vol dir tenir l'animal amb microxip i donat d'alta amb una base de dades legal. En aquest cas, l'obligatòria per llei a Catalunya seria l'ANICOM. El cens és tenir l'animal donat d'alta en l'ajuntament on viu aquell animal. Què és l'ANICOM? L'ANICOM és el Registre General d'Animals de Companyia de la Generalitat de Catalunya, del Departament d'Agricultura, que ja fa 2 anys que existeix, bé, una miqueta més de 2 anys, és del novembre del 2011, i és l'obligatori per llei de que estiguin tots els animals de companyia de Catalunya donats d'alta en aquesta base de dades, i alhora és la base de dades, el programa informàtic, que estan obligats tots els ajuntaments de Catalunya a utilitzar com a eina de cens, que poden utilitzar només aquesta o poden tenir aquesta, i la seva paral·lela, si la volen tenir, però en principi amb aquesta en podrien tenir prou. Com funciona? El que fem és donar d'alta les dades d'un animal vinculades amb un propietari. L'animal sempre ha d'estar identificat per un veterinari col·legiat, llavors aquest veterinari el que fa és enviar l'alta a la Generalitat, i Generalitat o bé el dona d'alta directament o bé ho dona a l'Ajuntament corresponent. Val? O sigui que les altes només, actualment només les poden donar els ajuntaments i la Generalitat. Qui pot consultar-ho? L'ANICOM, com que és un registre públic, és a dir, de l'administració, hi tenen accés tots els ens que treballem amb animals abandonats, és a dir, accés gratuït, a veterinaris, protectores, ajuntaments i qualsevol tipus de policia. Van ser SEPRONES, Mossos d'Esquadra, agents rurals, però sempre i quan es demani aquest accés a Generalitat, que te'l donen de manera gratuïta, però has de demanar un accés perquè et donin un password. Què ha de fer una protectora per a poder consultar l'ANICOM? Hi ha uns documents, que a la nostra pàgina web, cipac.cat, estan tots els documents. Amb aquell document tu l'envies a Generalitat, omplint les teves dades com a protectora, i t'envien el password perquè puguis entrar de consulta. És un accés de consulta, no per modificar dades ni per donar d'alta. Quines millores aporta el nou registre? El nou registre el que fa és que tinguem accés gratuït tots els ens que treballem amb animals, per tant, és molt més ràpid la troballa del propietari, no? Si trobem un animal, com que tenim accés gratuït, protectores, veterinaris, ajuntaments i policies de qualsevol tipus, el tenir l'accés a les dades directes del propietari el que fa és que es trobi molt abans el propietari. També hem de dir que la despesa de la identificació és molt més barata perquè l'alta és gratuïta, per tant és un preu molt, molt més econòmic, i a banda de que el canvi de propietari, per tant, també és gratuït, vull dir, tot qualsevol canvi és gratuït en aquest cas. Llavors ens implica que les despeses siguin més baixes i això ajuda molt a que la gent identifiqui més. L'ANICOM està integrat a les xarxes de registres d'animals de l'Estat espanyol i d'Europa? L'ANICOM encara no està a la RAIAC, que és el registre general d'Espanya, i tampoc està amb l'Europet, però és un procés. A la llarga, evidentment, hi haurà d'estar integrat, sí. Quines diferències hi ha entre l'AIAC i l'ANICOM? L'AIAC és una base de dades que pertany al Consell del Col·legi de Veterinaris de Catalunya, per tant, és una base de dades privada
que no hi tenen accés, només hi tenen accés els veterinaris i els ajuntaments que paguin una quota anual, però tenen accés de comprovació. La NICOM és el que deia, és una base de dades pública a la qual tenim accés tots els que demanem el permís per accedir-hi, no? A banda de que la IAC, el fet de que sigui una base de dades privada, fa que el preu de donar-lo d'alta hi ha un cost important, en canvi amb la NICOM és gratuït l'alta. Per tant, la identificació dels animals es redueix moltíssim, el preu. Com demostrem que el gos o gat és al registre? Es pot anar a qualsevol que tingui accés, és a dir, alguna protectora, algun ajuntament, algun veterinari o bé algun policia, que puguin comprovar, és posar el microxip de l'animal en el programa informàtic i et surten les dades del propietari. Què hem de fer si ja tenim la gata o la gossa registrada a la IAC? Si és una gata registrada a partir de l'1 de gener del 2012, no s'ha de fer absolutament res, perquè hi ha un conveni entre el Consell del Col·legi de Veterinaris i la Generalitat que les dades a partir de l'1 de gener del 2012 de la IAC passen a la NICOM. Val? Per tant, si és de fa poc, és recent, segur que les dades ja hi són. Si és anteriorment, clar, si l'Ajuntament no utilitzava aquest programa informàtic i l'animal no està censat, el que hem de fer és anar al nostre Ajuntament a censar-lo i llavors ja quedarà registrat en aquest registre amb la NICOM. Com sabem si ja és a la NICOM? El que podem fer és això, anar a l'Ajuntament i dir, a veure, vull comprovar si el tinc, si està donat d'alta bé, si no, es dona d'alta des de l'Ajuntament i ja està. Quina és la importància de tenir les dades actualitzades al registre? És importantíssim tenir les dades actualitzades perquè ens trobem massa sovint que la gent ha canviat de domicili, ha canviat de telèfon i llavors és molt difícil de localitzar el propietari o bé amb canvis de propietari, vull dir, animals que es passen d'un a l'altre, per desgràcia amb el col·lectiu dels caçadors són els que ho fan més, trobes un animal abandonat o perdut i resulta que és d'un propietari, el tercer propietari anterior als que ha tingut ara. Per tant, sempre és important que es faci el canvi de dades. Si es canvia de propietari, canvi de propietari, que en el cas de la NICOM és totalment gratuït el canvi de propietari, per tant, això és molt important, i el canvi de dades si canviem de domicili. Què hem de fer si perdem el gos a Catalunya? Si perdem el nostre animal, és important avisar a les dues bases de dades que tenim actualment, a la IAC i a la NICOM. Les dues bases de dades tenen dos telèfons 24 hores. La de la NICOM és un telèfon 24 hores dels agents rurals, que estan a Torrefarrussa, i el telèfon és el 93 561 7000. Llavors, és avisar de la pèrdua. També, evidentment, la llei ens diu que en 48 hores hem d'avisar el nostre ajuntament, que és on se suposa que tenim el nostre animal censat, hem d'avisar l'Ajuntament dient que aquell animal amb aquell número de xip se'ns ha perdut. Llavors és important això, fer la denúncia, a banda d'evidentment lo típic, fer cartells, avisar les protectores més properes, avisar els veterinaris més propers i moure's una mica, perquè si un es mou l'animal acaba sortint. I si és a un altre territori? Si es perd en una altra comunitat d'Espanya, o és igual, o fora d'Espanya, podria ser, el que hem de fer és avisar a la base de dades corresponent d'aquella zona. No? Si el perdem a Madrid, doncs avisem a la base de dades de Madrid. Si fos a França, doncs vas a un veterinari de França i avises que aquell animal amb aquell número de xips s'ha perdut a França. És molt important que ho coneguin les bases de dades, que ho sàpiguen les bases de dades del lloc corresponent on s'ha perdut l'animal, sigui on sigui. Què fem si trobem un gos o un gat? Si ens trobem amb un animal, el primer que hem de fer és comprovar si en el collar porta algun tipus de placa, perquè la placa d'identificació en teoria és obligatòria, per llei, bueno, en teoria i a la pràctica, però per desgràcia molta gent no la porta i és el més ràpid per localitzar l'animal, que evidentment una placa es pot perdre, per tant el microxip és obligatori, però la placa també. Clar, si el nostre veí del costat o el del carrer de sota troba el nostre gos i porta una placa, ja no haurà ni de trucar a la policia ni de portar-lo a la protectora. Serà molt més ràpid. Això és important que els propietaris ho sàpiguen. Però si no és el cas, no porta cap placa, doncs s'avisa a la policia o, en el cas de que no hi hagi policia, a l'ajuntament corresponent on s'ha trobat l'animal. Això és molt important. Perquè, clar, si hi ha gent que el que fa és traslladar l'animal quan troba un animal. Compte, perquè si l'animal el trobem a Barcelona, el propietari és possible que sigui de Barcelona. No anem, si vivim a Sitges, no ens emportem l'animal a Sitges. Val? Vull dir que és important fer la denúncia de la trobada a l'ajuntament corresponent on s'ha trobat. Els ajuntaments tenen competència amb la recollida d'animals. Els de tot Catalunya són competents amb això. Per tant, han de tenir o bé un conveni amb una protectora o amb una empresa privada que els hi faci la recollida d'aquest animal. Per tant, ha de ser l'ajuntament qui t'agafi l'animal i el porti en el lloc corresponent on tinguin conveni.